La figura del delegat o delegada és molt important perquè és la comunicació entre els alumnes i el professorat. Sense un delegat o delegada, els alumnes no poden expressar el seu malestar. O poden, però és més complicat. El delegat facilita aquesta comunicació. La figura de la persona delegada és important. Primer nivell personal, adquireixes moltes habilitats, moltes competències que al moment de l'adolescència crec que són importants. I després perquè et vas creant referent també del teu ambient de classe. En els meus anys, quan jo era delegada, la tasca que vaig fer crec que va ajudar que els meus companys i companyes estiguessin al dia de les coses que passaven tant al centre com a la ciutat. I a dia d'avui, doncs, m'agradaria que també els infants o adolescents d'ara estiguessin informats, no? Per tant, la figura del delegat és mega important. Penso que és un espai de participació, no? On es pot donar a conèixer l'opinió col·lectiva de tota una classe i de persones joves, que no sempre és fàcil trobar aquests espais de participació amb gent jove. En definitiva, són els representants de les classes i, per tant, porten la veu de l'alumnat que són els protagonistes dels centres educatius, indiscutiblement. El fet que hi hagi un representant a la classe farà que la classe, teòricament, vagi millor i hi hagi una sincronia entre professorat i el que és l'alumnat. Que és una persona de responsabilitat, una persona que lidera tot el grup, una persona que si tens qualsevol problema a classe o a casa, el que sigui, si pot ajudar-te. També té, podria dir un amic per al tutor o professor, perquè així tens millor relació a l'hora de si tens que proposar alguna excursió, si vols proposar alguna queixa o el que sigui. Al final és qui representa a tota la teva classe i la teva classe depèn de tu. I crec que també és una manera de que la classe et tingui confiança en tu. És la persona que representa l'opinió de tots els alumnes cap al professorat. Crec que ha de saber sintetitzar molt bé el que les persones de la classe necessiten i el que volen demanar. Jo penso que és important perquè a una classe sempre hi ha desacords i coses que es volen canviar i d'aquesta manera nosaltres com a delegats doncs, podem ajudar a la classe a poder canviar-les donant propostes a gent com els directors, professors o al centre en general. L'objectiu principal d'aquesta formació és donar eines als alumnes dels diferents instituts de Terrassa que venen per, un cop estar al seu institut, poder dur a terme de forma correcta el que seria el seu càrrec, que també té una gran responsabilitat dins del seu centre. Un delegat, per representar a la seva classe, ha de fer un exercici important i difícil a la vegada, triar la seva opinió de l'opinió de tot el grup. Per tant, ha de saber escoltar a tothom i acabar com resumint una miqueta la veu de tot el grup. Ha de també, a vegades, mediar una miqueta quan no tothom està d'acord. Per tant, a la formació de delegats, penso que faciliten una miqueta o els hi deixen provar o els hi donen alguna eina per fer aquestes funcions amb una mica més de coneixement. Ens ensenyen els nostres drets, els nostres deures, que al centre no ens els expliquen i aquí és una oportunitat per saber el que hem de fer durant aquest curs que som delegats del nostre centre. He après a expressar millor el que penso i poder expressar el que pensa també tot un col·lectiu, com pot ser una classe. També he après les funcions de la persona delegada, quines tasques li corresponen fer i quines no. El paper que fa el delegat a la classe i a l'institut no el tenia gaire clar i llavors ara que el sé doncs puc fer millors aportacions cap als professors o cap a l'equip directiu que poden ser útils a la classe.
parlar amb la coordinació des d'un punt de vista que no és només el teu, realment interessa molt i jo no sabia com fer-ho, però ara amb les formacions sí que m'ha ajudat. El que es treballa a la formació de persones delegades és una miqueta com representar a la seva classe, quines funcions tenen les persones delegades al seu institut i el funcionament del centre. A la segona part, amb els de primer d'ESO, com parlar en públic, a segon d'ESO, a la presa de decisions, a tercer, com muntar una activitat i a quart d'ESO, com ser un referent positiu. I a batxillerat el que pretenem és com els joves es poden implicar més a la seva ciutat. Aquesta formació sempre m'ha semblat molt útil i molt pràctica perquè et presenten noves formes de veure segons quins problemes, t'ajuden a redirigir l'atenció en un moment de conflicte, potser en com podem expressar aquestes necessitats que trobem els alumnes, el professorat, perquè ens puguin ajudar. Penso que és molt important participar d'aquestes jornades de formació com les que s'estan fent avui, perquè formar-te com a delegat o delegada al final et dona les eines per poder fer aquesta tasca amb responsabilitat i de manera correcta. Avui en dia crec que segueixo utilitzant habilitats i competències que vaig aprendre quan estava fent de delegat. Habilitats com habilitats comunicatives, gestió del temps, d'equips, resoldre conflictes i mediar una mica a vegades entre professors, alumnes. Com a mestre, les coses que vaig aprendre a la formació a dia d'avui em serveix per gestionar els meus alumnes o fins i tot quan he de parlar davant dels meus companys o amb altres coses. És superútil tenir aquestes eines com de lideratge. Doncs em comporta ser més confiada en mi mateixa i poder explicar les coses amb més seguretat. A mi personalment m'aporta molta responsabilitat perquè crec que sóc la responsable de la classe, aleshores sóc qui representa i això. Ser delegada m'aporta també poder confiar en mi perquè gràcies a això sé que puc ajudar a la meva classe i en general tot el curs perquè amb els meus companys delegats arribem a molts acords i podem ajudar a tot el curs i potser també a tot el centre perquè podem aportar idees per millorar el nostre institut. Per ser persona delegada, la meva vida m'aporta una responsabilitat extra perquè m'agrada representar la meva classe. Crec que és molt bonic fer aquest paper perquè, és com que els importo als meus companys. Jo recomanaria a tothom intentar ser delegat. Si et fa un mínim d'il·lusió, encara que tinguis un punt de por, un punt de vergonya, al final la vergonya desapareix molt ràpid. I és una gran experiència i és molt enriquidora a nivell personal i jo ho recomanaria a tothom. El que crec que s'emporten les persones delegades d'aquesta formació és un bon record, potser noves amistats i un conjunt d'habilitats i d'eines que poden fer servir al llarg de la seva estància a l'institut i al llarg, qui sap, de la seva vida.